Mètode binari d'avaluació de riscos laborals. En aquest vídeo aprendreu a aplicar el mètode d'avaluació de riscos laborals en un cas pràctic de risc ergonòmic. A continuació, anem a explicar com funciona el mètode simplificat d'avaluació de riscos anomenat binari. El sistema es basa en una matriu de 9 caselles amb 5 nivells de risc distribuïts segons la probabilitat i conseqüències de que succeeixi el risc en qüestió. La matriu s'ordena de manera que les fileres recullen la probabilitat apreciada de que succeeixi el dany de menor a major, de dalt a baix baixa, mitjana, alta, i les columnes recullen les possibles conseqüències de menys a més greu d'esquerra a dreta, lleugerament danyós, danyós o extremadament danyós. Recordem breument els criteris amb què classifiquem el nivell de probabilitat i conseqüències. Probabilitat alta. El dany succeirà cada cop o gairebé. Probabilitat mitjana. El dany succeirà algunes vegades. Probabilitat baixa. El dany pot succeir alguna vegada. Respecte de les conseqüències, extremadament danyós, malalties que escurcin la vida, lesions mortals o altament incapacitants. Danyós, cremades, fractures lleus o torcedores importants, dermatitis. Lleugerament danyós, danys superficials, molèsties i altres lesions no incapacitants. Ho veurem amb un exemple. Aquest moviment pot ocasionar un dany? Sí, si aquest és un moviment repetitiu, que podria provocar molèsties o, en casos més greus, el síndrome del túnel carpià. Així doncs, estimem que aquest moviment repetitiu durant una mitjana de 3 hores diàries té una freqüència apreciable d'aparició del dany, tot i que aquest sol limitar-se a lesions temporals o no incapacitants en la majoria dels casos. Segons aquesta apreciació, estimem una probabilitat mitjana i una conseqüència classificada com a lleugerament danyós. Si tornem a la matriu, observarem que el creuament de la filera mitjana i la columna lleugerament danyós resulta un risc tolerable i amb aquest nivell de risc establert procedirem a prioritzar l'aplicació de les mesures preventives corresponents. Heu vist quins són els dos paràmetres del mètode binari amb les seves respectives gradacions. Quins són els 5 nivells de risc resultants de l'aplicació del mètode binari? Com aplicar el mètode en un cas senzill de valoració d'un risc ergonòmic per l'ús del ratolí de l'ordinador?